Guay, guay, guay. Molt bé. Corre, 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 corre. Corre, corre, corre. Corre, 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 corre. Corre, corre. Ara, ara. Ara, tio. No, ja m'he dit cabran. Tens una volta de freno. Veu, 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 tranquil. Entreta. Ara sí. Ara, Ricardo, que vulgui. Boiro fras. Ha passat bé? Bueno, ara ja... Ara, nois, ja podeu sortir, eh? Jo també aniré. Molt bé, va bé. Ara! Ara, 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 collons! Enric, tio! Està mica creuat. Està creuat, eh, una mica. Mateu, que mica creuat. Hòstia, la cadira aquesta fa així, eh, jo... Mira, oh, aigua. Hòstia, si guanyem. Mira, hòstia, ja aquí, ja està igual. Sí, ha sigut el mateix. Mira, mira quan s'encara, tu, queda aturat. Va, ara hi sí. Ara sí, ara sí, som-hi. Hòstia, el que canvia això en un segon, eh? Vámonos! A volar! Uah, ara sí que t'ha de cop. De cop, eh? Bueno, esta toma ya la tengo muy repetida.